Agrupacions candidates al Premi Rossend Muntaner i Ferrer. ADF Burriac. ADF Burriac 1996-2019. La tasca principal de l'ADF Burriac es basa en la prevenció dels incendis, tot fent manteniment i neteja constant de camins, rieres i franges de protecció. Es desbrossen i trituren les restes vegetals, que seran utilitzades per a obtenir biomassa. També s'ocupen de la vigilància i manteniment de material sense oblidar mai de participar en les festes i activitats dels municipis. L'estratègia que proposen és la col·laboració amb tots els implicats a la zona en la gestió i prevenció dels incendis forestals. ADF Font Rubí. Pla d'acció contra els grans incendis forestals. La gran acumulació vegetal durant el darrer mig segle als boscos de Pi Blanc del Penedès i el Garraf és preocupant, ja que es tracta de combustible potencial. A partir d'aquí, sorgeix la idea de poder actuar mecanitzant al màxim els treballs de reducció del sotabosc. Després d'estudiar els models d'enginys no tripulats, van decidir dur a terme un seguit de proves sobre el terreny. Aquest pla s'ha fet conjuntament amb les ADF de la Federació d'ADF Penedès-Garraf. ADF Mata de Pera. Projecte d'ampliació de les zones d'actuació del Pla de Prevenció de Grans Incendis de Mata de Pera. Un acord entre l'Associació de Propietaris Agroforestals de Terrassa i Mata de Pera ha determinat la proposta de disseny de noves zones estratègiques a cavall entre els dos termes municipals. Això proporciona una oportunitat d'ampliar en un àmbit supramunicipal les infraestructures de prevenció d'incendis. Es vol aconseguir un bosc amb una estructura regular amb domini de l'alzina en detriment de les coníferes. ADF Quercus. Projecte per ajudar a prevenir i minimitzar un gran incendi forestal. Les ADF de les comarques del Bages i el Moianès han col·laborat amb bombers Graf en cremes prescrites i diferents tècniques per tal de crear franges de protecció i minimització de l'incendi forestal. Es tracta de treballar en l'organització d'un grup sanitari de suport en la primera intervenció i també en afavorir el terreny per la realització de la silvopastura i la ramaderia extensiva, per tal de seguir mantenint el sotabosc net. ADF Viver i Serrateix. Videoprevenció d'incendis. Des de l'ADF es projecta la creació d'una pàgina web amb dos apartats. El primer serà un apartat públic, on es mostraran les imatges preses cada 5 minuts de totes les càmeres distribuïdes pel territori. També hi haurà una secció de notícies. El segon apartat serà una intranet per administradors i usuaris ADF. Es dissenyaran versions per a mòbils i tauletes on, a partir d'un SMS, tots els usuaris podran rebre un avís d'alerta amb un enllaç de localització al Google Maps.